Gràcies a l'organització, a Jaume de Contiró, per aquesta tradició que té de fer una festa musical i poètica, però sempre s'ha d'agrair, la cultura necessita empentes per tot, i també vull donar les gràcies a tots els assistents, des d'aquí són moltíssims. I així vos llegiré el primer poema del primer llibre, que se diu La desintegració del desig. El límit de la passió és el termòmetre. Ja no som com abans, que alimentava els meus somnis amb imatges clares i secretes, de rostres, veus i amors inexistents. No puc més. Un cal fred m'engruna l'escepticisme, acumulat per tants anys d'ignorar el propi fakt. Te veig perquè t'estimo. T'estimo perquè te veig en la ceguesa d'un adolescent extraviat. Però llavors s'alegren el cap dels dits perquè és així, perquè sé que algun lloc existeix. El temps es va aturar. Un perfum fresc era a l'aguai, tot pertorbant el vespre i el meu cor esquerre. Furtiu i intrus, l'amor filtrava dins les venes el fluid que impregnaria els meus llençols de llum a llum, com somni que no acaba mai. De l'amor sols sabia que era una altra cosa, l'escura llum que els deixa ebris i descol·loca tota veritat. Em vares encegar i encara em plau caminar les palpentes per la vida. Trobar-te fou gaudir entre remors dones l'inici de la vida, un breu instant salvatge. Em demano si tu també podies olorar com em cremava la flaire del perill d'aquella nit, que quasi per error ens vàrem conèixer i estimar. Bon vespre, gràcies per venir avui vespre aquí. Aquesta pandèmia que estem visquent i patint ens està ensenyant moltes coses. Que els micros funcionen tot i que estiguin coberts per un plàstic, que podeu fer servir, perquè hem fet per vots germans, aigua ardent. Si veniu a la Jaume del Contiró damunt la taula, veure una botelleta d'aigua ardent, que abans la mos bevíem, i ara la fem servir per desinfectar els vots germans. Han redescobert el palo, nosaltres n'hem begut un parell de botelles, que estàvem a casa nostra. Els poemes que llegiré estan inspirats en dibuixos fets damunt un telescopi. Un desgraciat accident de l'autor li va fer perdre la destresa per seguir pintant sobre tela,
i la ràbia al conduir a crear esbossos seguint les irregularitats i el cruix d'un ciment envaït al pati de casa seva, amb pintures de guix i llapis de carbó dels seus infants. Malauradament, al pas del temps, les seves inclemències els han esborrat. Com a testimoni, només ens queden unes fotografies que el pintor va tenir l'encert de fer. I d'elles, juntament a llargues converses, sorgiren uns poemes. Quan supliques, t'envaeixen els fantasmes. Per no deixar la història inacabada darrere d'un temps endolat, més enllà de l'empresonament hi ha rostres i objectes on s'amaguen ventades de bons records, però també misèries. Abans tenia fins i tot déus. Ara, màscares inexpressives, flors bústies, teatres de fantasmes estampats a un paviment. No tinc cap univers poètic. Pot ser tal vegada una posició simbòlica sobre les coses. Romanc sol, amb imatges atordides sense nom. Què lliga el trespol on inclina el cos embrutit-lo en llapis de carbó? Podria ser una nena al costat de l'àvia, o el jove pintant un cel sobre sorra. La lota emmirallada, per què no? Esquerp, m'alluny de taules. Em sento dret als dibuixos amb pau i serenitat. No el suplic ni un somriure fins que el rierol d'una línia em porta el missatge amb prou feines perceptible arran de pell. Només quan els seus gest em transmeten l'acumulació de distància i mots que no puc captar de ningú més. De llengua, parlant també d'identitat, i encara que veiem un acte festiu i de celebració, jo no vull deixar de recordar que en aquest país hi ha persones empresonades just per fet de l'hora de votar. No me deixaré més amb això, però tampoc no s'ha de callar. Gràcies. El poema diu així. Home, tu has fet en les paraules l'obra que va molt més enllà de l'ample món on conversant, sense saber quines eines tenim. Tu saps la immensa valentia, l'amor per les paraules que aprenguérem ja des d'abans d'interpretar el celàstia, els farim dolç significat de pàtria que es filtra per les cordes vocals. Resta dins del cor l'ànsia per retrobar l'antic caràcter de la gent del poble, que mai no vol renunciar al dret històric i legítim d'expressar uns sentiments, si cal, a la mà feina. El nou cor de fusta que regalima damunt de mi, el rastre de la teva memòria. Mans que calen com sexes, manlleu de pell que vol sentir com la veritat és veritat i no un dolor de pròstata. Roben a la presa el gust amarg i intens dels que fiblen tempesta i recorden el fred. No vulguis mans que calen si parlen i escaten en superfície la foll post de la paura. No te romanguis les arrels a les cames si pretens fer un camí ferm. És complicat solcar mal terres amb sabates de distància. Portes pols a les butxaques. Duc amb mi la vida com duc el silenci entre l'esquena i les ales. Vol de caça, greix lleuger. Qui no referma en les altures s'estimba, cegat del pòsit de respirar. Era un càntic als somnis. La gent amb els braços ben alts exclamava amb violència i sense defallir. Volien l'espiga, no els brins secs. Un escorxador de pensaments. Un escorxador de pensaments, d'embremolant els que congriaven tota l'endemesa a primera fila. En circumstàncies normals, per tu, m'haguera despullat, fins i tot, de la fel.
Jo sempre dic que les paraules són coneixement, són llibertat, són música, són meravella, són possibilitats, però també són difícils, són esquives, són volubles, són indomesticables. En escriure, sabem que per molt que ens esforcem, les paraules mai mos contaran tots els seus secrets. I per això jo dic que escriure és pura èpica, perquè ens lliurem en cos i ànima a una cosa sabent que no l'arribarem a aconseguir mai. Pensava un poc tot això quan vaig escriure aquest primer poema que llegiré que es diu Solstici. Les paraules són cérvoles que fugen de la mort. Tenen fred i s'enduen la tarda dins els ulls. S'enduen i estan liles com la mà de Menorca. Mai no he tornat d'aquells horitzons que eren música. Ardents sacerdotesses hi ballaven descalces, embriagues d'aromes de roser imperial. Des d'un vaixell corsari pensaria els seus besos, pensaria un rivet de notes d'oboè. A més de laberints, les paraules són cérvoles, beuen aigua de l'últim batec de la tardor, esdevenen deesses amb flors a la cintura, poden créixer com taques de robar i desfici, mentre passa el perfil malva-rosa del vent, passen contrabandistes pels sorrals de l'absència. Són l'amo de la seva tristesa i d'un vell gos. Tot allò que m'espera no té nom a cap mapa. Vos donaré la veu, menta, perfums, el passaport i les cartes d'amor. Vos donaré polseres, besos, peix de palangre. Seré bo com el pa, seré un cub de sucre. Si no em mostrau les dents, si no em tapau de vidres. Jo som d'una família marinera. La mar és un dels meus mites, és un dels meus referents poètics. Però la mar també són naufragis i tempestes. I és el que vaig intentar dir amb aquest poema, que és un homenatge també a Anna Akhmatova. Com Anna Akhmatova, diré adeu per sempre a la mar. Soberga ja no em parla cau d'orella. La mà no em parla i avui el mestral em ve a tocar les portes. Mentre rasa pedregals i jardins, m'amenaça amb veu imperativa. Jo no trobo els apunts ni els guants. Fa fred i surt dels ulls dels ocells. I ara, per acabar, un poema en prosa, també d'Aigües desprotegides, que parla del drama dels refugiats i és un homenatge a Allen Ginsberg, que tota la vida va denunciar la crueltat de les guerres. Són els mateixos que contemplar la ploma d'Allen Ginsberg per la carretera de Gesore. Són els mateixos en el frenesí. El seu apocalipsi surt de bandades de corbs, de tintoreres, de la pantalla del televisor. El seu apocalipsi i un rastre de piraigües i besos dins la vestitud clamorosa de la mà. La parafina del terror fa alçar la tramuntana en un vertigen de peixos homicides. El cim de la crueltat és aquesta música del vent damunt els membres túmids de milers de nàufrags. Tots sabent l'oralita de rutes com hipòdroms des d'una a l'altra guerra. Rutes del pànic fins a fusels lúgubres o fins a l'extinció.
selves, metròpolis i el carbur que vomiten els cossos. Són els mateixos, malvits, apàtrides, passen per túnels expulsats de la vida, a mercè de les màfies dels helicòpters, dels sensors, de les sondes, dels radars. El nom dels seus botxins, sota la protecció de la llei de duanes. No arribaran enlloc. Mai no havia pogut sofre amb aquesta violència. Vaig passar rèptils, sarcòfags, no arribaran enlloc. Són els mateixos. I és tan tristes les roses dins les seves mans buides. I enguany vos presentam un producte nou, que és un vi brisat. Un vi blanc brisat de Puntiró. Un vi brisat no és més que un vi blanc elaborat, si fa no fa, com si fos un vi negre. Per fer un vi negre el que fèiem és vermar, capolar rem, destriar la rapa de les pellerofes, de la pasta, i macerar, fermentar en les pels, i d'aquí va agafant aquesta tonalitat més negra i una untuositat i carnositat. I bé, el vi brisat és un vi blanc fet així. Els vi blancs convencionals, els vi blancs normals, els esclafam el mateix dia que els avermam, al cap d'unes hores d'haver-ho avermat, els prensam i els separam. Separam el líquid dels sòlids. En canvi, els brisats no. Això és una cosa que no és gens típica de Mallorca, que sí que per la Terra Alta, a Catalunya, hi havia tradició de fer vins brisats, i sobretot són vins que d'una manera molt tradicional, encara ara, estan fent a Geòrgia. Modernament, els vins brisats també, dins el món vitivinícola snob, els dèiem orange, perquè els vins brisats tenen una tonalitat ataronjada, una tonalitat carabacenca, fruit d'aquesta estada, d'aquesta maceració. Al final, el vi és un vi blanc amb una estructura una micona similar al vi negre, més carnosa, més untuosa, més plana, no tan refrescant i suau com un vi. Estem molt contents que tant en Pau, en Toni, el Toni i en Bernat hagin acceptat el darrer repte, que era que avui diguessin un poema inèdit. Tots són autors, han publicat llibres, fer un poema inèdit, per l'ocasió, relacionat amb la vinya i el vi, i el que el volguéssim, i us agraïm molt sincerament que avui compartissin amb vosaltres una creació feta per l'ocasió. Moltes gràcies. I diu així: si submergiu les tristors dins del vi, potser després tindreu més gran dolor. I si les penes venen de l'amor, només tasteu-lo, si teniu valor, i a poc us sentireu diví. Quan les ombres s'allarguen i declina el sol, i el vinyet ja és mig podat, és el moment just de passar l'arada i pentinar la vinya, que, avillada, madurarà ben dolça i cristal·lina. Haureu de recollir els raïms, mimar-los, prensar i esperar un temps perquè fermenti, fins que la flaire intensa us emparenti amb l'aromàtic vi, i agitar-vos en xipes-vos de passió rebenti. El poema entre ceps i llençols. Nit rere nit parlaven de poesia, tu i jo.
despertàvem plegats, abocats de nou en la conversa, i ens costava construir versa. Els mots, com focs artificials, explotaven i morien. Volien crits que ens assetgessin, esbrinar i després veure les paraules amb expressió de darrer, amples i amb la justa acidesa que ens omplissin de vida. Entre sets i llençols és com s'explica aquesta història en reins de rei. Aroma a herba tallada i obercoc. Fermentades en un temps de silenci amb botes de roure engarès. I en les pells entrellaçades suades de prensal blanc, veuràs que hi ha un poema a la vinya a punt d'escanciar desig alarit. Per fregar el cènit en serà prou amb una copa el menjar dels teus llavis i l'olor d'enrosia. No millor brema. Quina setada, Cristo! La set és dels animals, deia Blai Bonet, ja del seu nasa. Vinga a veure. I com més veus, més sues. Au, a suar. Gotes de vi que vessen per la barba roja. Xopa. Vi dins els ulls, dins el nas. Vi fins als genolls. Quin baf. I vinga, moscars tigre, tots els astres s'han apuntat a fer-me patir. He de mestar un orinal ben gran, de suc vermellós. Cirà o cirà? Merlot o no merdot? Malvasia o no assasia? Quin desesper. Ens haurem de beure el vi que encara fermenta amb un xot sencer dins la bota. Ens arruixarem amb pistoles d'aigua plenes de vi, com si fóssim al·lots fora corda, en una platja lliure de Covid, després de mesos de confinament i barrals de vi de missa dins els ronyons. No anirem de verbes, no. Dau-mos vi, que no basta. Fes que la seu vessi vi pel rosetó principal, que la depuradora vessi a les platges en comptes de taballoles i bolquers. Que vessi vi! Dau-mos vi, que enterem la Sibilla si fa falta. Cremarem tots dins la màxima perfecció de l'apocalipsi. Dau-mos vi de ballarà al cel. L'endemà al matí el llit serà el que farà voltes. Dau-mos vi, avui, ara, aquí, perquè la poesia flueixi i la santa Maria que fuma a tots ens beneixi amb pinya miret. Salut i força el puput. Ho vaig fer curtet i tot, i molt en sèrio, molt en sèrio. Ho vaig inspirar amb un poeta persa del segle XI, Omar Khayyam. Jo, de fet, m'he de pensar quan me dutxava abans de venir i... Perquè perdona agua, escut. I el poema s'ha dit així, ja veurem si mos empalcerà o no. Diu, el vi té poesia igual que en té la mà. Més que la música de les constel·lacions, que la música del vent, que la que fan els ocells en les ales o els arbres en les fulles, estim la que fa el vi en omplir les copes. El vi té poesia igual que en té la mà i té respostes que no tenen els savis. Gràcies.